Quin terme és patètic? Oh, vaja, és la meva programació. Ha anat d'un pèl. General, som fora del seu abast. D'acord, ja estic. Però en una altra trampa ens endinsem. N'esteu segur? Una pertorbació a la força persego. Senyors, la nau del mestre Yoda ha abandonat el sistema. Quantes proves més necessites de la feblesa dels Jedis? Soc el rei Katunko. Parleu-hi. El mestre Yoda vol parlar amb vostè, senyor. Un plaer sentir la vostra veu, Altesa. El mestre Yoda del Consell Jedi sóc. Mestre Jedi, pensava que potser el comte Dooku us havia espantat. Tard he fet, però no pas gaire lluny sóc ara. Desconeixia que el comte Dooku era convidat a la trobada. El comte s'hi ha convidat tot sol. En aquest temps de guerra, els seus droides poden oferir al meu món més seguretat que els vostres Jedis. Qüestió de debat és això. Sa majestat potser prefereix més que paraules. Què teniu en ment? Si en Yoda és de debò el guerrer Jedi que creieu que és, deixeu que ho demostri. Permeteu-me enviar les meves millors tropes per capturar-lo. Si escapa, uniu-vos a la República, però si els meus droides derroten en Yoda, considerareu una aliança amb els separatistes.